Vaig conèixer la Joana fa uns quants anys. Treballàvem totes dues com a professores a una escola de Barcelona. Per això sé com transmetia la seva passió pel món clàssic i la literatura als seus alumnes, els quals la respectaven i estimaven molt, encara avui dia. La Joana em va explicar fa uns mesos que havia trobat a casa seva, una casa familiar, una capsa plena de carpetes. Al mirar-se-les es va adonar que eren textos poètics i també teatrals del seu avi matern, Josep Maria Ribes Montfar, el qual va pertànyer a una època on escriure no era tan sols un acte estètic, sinó també un acte de resistència de la llengua catalana. El que al principi seria un projecte de memòria familiar ha esdevingut un projecte filològic i literari, del qual en podem gaudir ara tots. La Joana avui ens parlarà de la seva trajectòria professional, de la seva família i ens presentarà el llibre Llanula. Em dic Maria Joana Danés Ribes i vaig néixer a Barcelona. Estic casada i tinc 3 fills i 7 nets, o sigui que la meva vida també ja ha evolucionat, també als quals intento molt donar-los el valor de tot el que és la tradició i les humanitats. Alguns en fan menys cas que els altres. Jo vaig estudiar Filosofia i Lletres a la secció de Filologia Clàssica a la Universitat de Barcelona, a la Central. Allà també havia estudiat la meva mare i vaig fer la tesina sobre els manuscrits, la puntuació en els manuscrits, que eren uns manuscrits del Vaticà de Sant Jeroni. Tot això després potser hagués pogut seguir amb aquesta investigació, però la vida em va portar per altres camins i vaig dedicar-me a l'ensenyament. Primer vaig estar a la Universitat Autònoma de Barcelona, donant classes com a PNN, que es deia aleshores. Després ja vaig entrar també a l'Institut Alexandre Satorres de Mataró, on donava també el llatí i les llengües. Per mi va ser una experiència. I després a l'Institut Maragall de Barcelona. Però el gran canvi per mi va ser quan vaig entrar al Col·legi de Jesús Maria de Sant Gervasi, on he estat 34 anys fins a la meva jubilació. Allà donava tota la part d'humanitats, donava el llatí, donava el grec, donava llengua i literatura, cultura clàssica, que es diu ara, però el meu gran repte allà vaig descobrir que no solament l'educació era transmetre uns coneixements, sinó el sentit de l'educació, o sigui, conèixer a fons a les persones, dedicar-los temps, transmetre tots els valors que podia, i després fins i tot he seguit amb molts d'ells tenint una comunicació durant molts anys. Això és una de les grans satisfaccions que he tingut després, sobretot a la jubilació, poder tenir contacte encara i veure l'evolució de totes aquestes persones després de tants anys. Aleshores, com veieu, la meva gran passió ha estat transmetre la cultura i tot el sentit aquest de l'educació i dels clàssics. Potser treballava molt la poesia perquè a mi m'agradava molt també llegir-la a classe i ensenyar com es llegia, i sobretot a segon de batxillerat han hagut bastants anys que s'ha fet tota la poesia espanyola i vaig disfrutar molt fent aquest tema. De la poesia llatina, sobretot els poemes de Càtul i sobretot Virgili, Homer, tots aquests poetes que formaven part d'una generació que després tot això, per desgràcia, s'ha anat perdent. Cada vegada hi havia menys alumnes. Una de les grans agonies meves era no tenir alumnes, però incitar la gent que tota l'estructura educativa permetés encara tenir alumnes, no tenir que contrincar amb altres assignatures tecnològiques, assignatures de l'art, que això es mantingués. De totes maneres, això penso que encara està per lluitar i que costa molt. De català ho sent Cinto Verdaguer, Maragall molt,
de Carla Riba, tota la poesia també de Vicente Alexandre, de Machado. Machado i Lorca per mi han sigut uns mestres. Jo tenia 16 anys i havia llegit tot Lorca, o sigui, també m'agradava sentir tota aquesta poesia espanyola, perquè en aquell moment era molt difícil, de la literatura catalana no se'ns ensenyava a les escoles, per tant, els meus referents eren la literatura espanyola. Vaig tardar un temps a anar descobrint, sobretot a casa, en la meva mare i tal, tota la literatura catalana, que això es havia perdut. Era molt difícil a les escoles i es mantenia a les famílies. I potser el que dèiem uns quants poetes, gent que mantenia tota aquesta tradició. Sí, mira, jo m'acabava de jubilar una mica abans de l'època i tal, i llavors estava a casa i vaig mirar un altell, vaig trobar unes caixes, vaig baixar aquesta caixa i vaig veure que estava plena d'unes llibretes com velles, oblidades, allò que les famílies es guarden i no se sap gaire què fer-ne. En aquell moment vaig tenir la sensació de dir, què faig? Suposo que si hagués estat treballant hagués pensat, la tanco una altra vegada perquè no hi ha temps. Però en aquell moment sempre penso que com una inspiració del déu grec anomenat Kairos, que és el déu de l'oportunitat del temps, que ens dona com el temps aquesta oportunitat personal, la nostra crònica personal, i em va donar un temps per pensar, per triar. En aquell moment, en aquella sensació, que dic, doncs obro la caixa i com si els poemes m'animessin a fer un llibre i dir, no vull oblidar una altra vegada que la gent conegui això i el meu hàbit a nivell individual com tota aquesta poesia, que si no quedarà perduda. Llavors va ser quan vaig començar a treure totes les carpetes, vaig triar els poemes, llegir-los primer, molt difícil la lectura d'alguns perquè estaven malmesos, no s'entenia una lletra, no s'entenia la paraula, esborradures, etc. Llavors vaig anar, primer els vaig triar, llavors els vaig posar per temes, per temàtiques, i després ja vaig començar a fer la còpia per l'ordinador, etc. Llavors va venir el paper com a filòloga, de mirar si estava bé tota la puntuació. Sempre tinc molta mania amb això de la puntuació. El meu avi utilitzava molts punts i comes, que és una cosa que s'està perdent ara, el punt i coma. Hi havia una d'això de defensa del punt i coma, però em vaig treure alguns. I després també alguna cosa de sintaxi, fins i tot em costava mirar, perquè ell inverteix molt les frases, posa molt el subjecte al final, etc. I després també alguna cosa que ha canviat tota l'estructura gramatical en tants anys, no tota la normativa aquesta, intentar que fos correcta. En canvi vaig respectar des del principi moltíssim tot el lèxic, perquè era un lèxic que em va costar d'entendre, és un lèxic molt difícil, molt antic, per això he posat un glossari al final. Mira, han sigut uns 2 anys. El que passa, jo el vaig publicar, va sortir publicat a l'octubre de l'any passat, passa que, clar, pensem que ha estat en plena pandèmia. Llavors, també agraeixo d'alguna manera la pandèmia, sobretot el primer confinament, perquè és que em va fer retrobar amb allò i ho vaig acabar. O sigui, ho vaig acabar després de la primera pandèmia. Després l'estiu passat ho vaig repassar, corregir els poemes moltes vegades, consultar alguna cosa, fins i tot alguns amics que són filòlegs catalans, i aleshores quan va arribar, ho faries 1000 vegades, això de comprendre la gent que fan els llibres, i per mi dona novetat, i fins i tot vaig pensar, fins a arribar un moment que dic, ja està, no el miro més i es publica. Llavors, això ha estat, per tant, uns 2 anys, més tota aquesta evolució d'aquest any, que jo espero encara poder-lo presentar a Barcelona, però l'he presentat al poble natal del meu avi, el Forja, que va ser com molt emotiu, perquè anava entrant tot el poble, la meva família, els seus nets, etc., i va tenir un caire molt especial. I clar, i fins ara també es comença a vendre, etc.
com deia, doncs, al lèxic vaig respectar tots els arcaïsmes, moltes paraules sincopades també perquè li quadrés el vers, etc. Llavors, clar, també ell utilitzava paraules tant de Mallorca, perquè hi anava molt a Mallorca, com de Catalunya, també paraules dialectals, per exemple, l'ibisenc, i algunes paraules fins i tot europees, com el títol del llibre, que és Ianula, que és el nom d'una dona romanesa. Jo volia també remarcar que en principi la idea meva era fer un poema familiar, un llibre familiar. Aleshores existeix aquesta versió, que és un llibre familiar, on després hi ha com un annexe en el qual hi ha molts poemes dedicats a la família, a les situacions familiars, a la seva filla, als seus fills, als seus nets, quan feien la comunió, etc. Llavors aquesta versió està a part, però per un moment determinat, mentre estava fent el llibre, vaig pensar, penso que potser també podria tenir una sortida a un nivell més intel·lectual, més lingüístic, etc., i que la gent el pogués comprar, i aleshores vaig pensar en aquesta segona versió, que va ser quan també vaig decidir fer, segons els temes, posar una introducció meva segons els comentaris, no solament de la poesia, sinó de cada tema, o sigui, què pensava d'ell sobre l'amor, sobre el desamor, sobre els besos, etc. Doncs la portada va ser difícil pensar, primer pensava com un arbre genealògic, etc., però després, el dia que vaig llegir el poema Ianula, també se'm va ocórrer el títol, que ara explicaré que era per ell la seva poesia, la poesia pura, i llavors a la portada, el dia que vaig descobrir les carpetes, vaig pensar que podria aparèixer el déu Kairos, el déu aquest de l'oportunitat, del temps que es deté, del parar, del moment de la vida, i que m'ensenyava aquestes carpetes oblidades. Llavors així va ser. Per tant, al llibre hi ha el déu Kairos, que és una espècie d'angelet aquí, i que em mostra aquestes carpetes oblidades. Per seguir el títol del llibre, doncs el poema Ianula, doncs si per cas l'última estrofa ens diu que la poesia pura és per ell el que representa aquest poema. Aleshores, després també de pensar-ho bastant, vaig pensar que podia ser el títol del llibre, perquè representa la seva poesia. L'estructura del llibre, doncs aviam, una vegada vaig haver llegit tots els poemes, com he explicat i tal, vaig fer l'estructura que seria primer una introducció, explico el sentit de la poesia per ell, l'època, després una biografia del meu avi, perquè és important també pel llibre saber que va néixer al poble d'Alforja l'any 1885, i llavors el llibre ja comença a haver una estructura i una resolució segons el tipus de poema, segons la temàtica. Primer, abans de cada temàtica, faig la introducció i després la tria dels versos que he posat. Els versos estan distribuïts per versos d'amor, que potser són els que n'hi ha menys, els de desamor, que n'hi ha bastants i per mi tenen un caire molt profund, poemes de besos, que aquests són d'una gran sensualitat, poemes de mort, el sentit de la mort del més enllà el preocupava molt, però com era molt vitalista, la idea seva és vivim el present perquè ja veurem el que hi ha més enllà. Després dels poemes de mort venen poemes de natura i poemes de paisatge. Després els poemes mitològics, després venen els poemes dedicats al Forja i finalment hi ha un epíleg i un glossari. En el llibre que és de caire familiar hi ha tot un annexe. El meu vincle amb la poesia, que em preguntaves, doncs és de sempre, Jo crec que la vaig mamar. O sigui, d'alguna manera, la meva mare, es deia Maria Joana Ribas, era rapsoda, també va estudiar, va ser de les primeres que van estudiar filosofia i lletres, justament anava al curs de la Carmen Laforet, que eren 10 o 12, les primeres dones, i després també va ser Premi Extraordinari de Teatre l'any 1945 en el Teatre Coliseum.
Aleshores, clar, tot això, després ella ho va abandonar, es va dedicar més a l'ensenyament també i a la família, però amb molts Nadals i a moltes festes, per Nadal sempre hem fet des de fa molts anys la representació del poema de Nadal del meu avi, per cert, que encara avui els meus nets ho fan. Però llavors ella recitava d'una manera que jo crec que això va anar quedant en mi i va anar com formant part de la meva personalitat. Encara avui penso que quan llegeixo poesia doncs és com si sentís la seva veu dintre seu, la seva manera de pronunciar, evidentment amb una altra dimensió, però com si la sentís dintre meu. Sí, amb el meu avi, Josep Maria Ribas, doncs jo crec que m'uneix molt també una cosa itinerant, un viatge itinerant que des de petita, quan sortia del col·legi, que estava al costat de casa seva, jo pujava a casa d'ells i llavors entrava en aquest santuari, que com una espècie de santuari, que era el seu despatx. Llavors allà ell m'ensenyava llibres, estava ple de llibres, m'ensenyava llibres, de tant en tant me'n regalava un, que encara els guardo com un tresor, i em va anar introduint en un món enigmàtic per mi, però que després aquest món fantàstic i com mític que tota la vida l'he tingut dintre també i l'he anat treballant molt. Aleshores, recordo que moltes tardes hi anava l'escriptor Tomàs Roig i Llop, que és el pare, era el pare de la Montserrat Roig, la gran escriptora, de la qual jo no la recordo, no la vaig conèixer personalment, però la meva mare sí, i tinc tots els seus llibres, i sobretot em va impactar molt el llibre que té sobre els camps de concentració. Aquell llibre bastant prohibit a l'època franquista i que després penso que molts hauríem de rellegir. Tomàs Roig i Llop també va fer un llibre, que és un llibre seu, que és El viatge per la vida, en el qual cita el meu avi i a la meva mare. El meu avi li diu que és com un poeta. El meu avi el retrata com el cavaller de la poesia i de l'amistat. I a la meva mare, sobretot, li fa el pròleg d'un llibre que es va editar quan va tenir el Premi Extraordinari. Aleshores, ells parlaven sempre de literatura i també de tota la situació del país d'aquell moment que els hi tocava viure. El recordo així, jo era petita. Com a professora de grec, comparteixo els que els grecs creien quan en tots els seus poemes èpics, des de l'origen de la Ilíada d'Homer, cantaven a Mnemòsine, la deessa de la memòria. Canto a Mnemòsine, deien. I a través de la poesia, que no oblidem que en un principi era de tradició oral, es mantenia el record d'un passat heroic i col·lectiu. La poesia, per tant, també era art, però també era música, ritme i sobretot cant. Recordem que també era cantada pels rapsodes, pels aedes. La poesia ens transmet el relat i el mite més antic. És portadora d'arquetips i de valors per a aquella comunitat. També així ho ha estat després, a l'edat mitjana i l'actualitat, en l'èpica de tots els països europeus. Per exemple, nosaltres l'Atlàntida de mossèn Cinto Verdaguer representaria el sentit de Catalunya, i no parlem del Miocid, etc. A nivell individual, la lírica serveix per conèixer els sentiments de l'ànima, plantejar les incògnites existencials i expressar les nostres experiències amb nosaltres mateixos, amb els altres i amb la natura, captant l'essència de les coses. Com deia el poeta Keats, el paper de la poesia és eternitzar els moments extraordinaris de finitud, una finitud personal que ultrapassa així els límits del temps. Per a mi, la poesia és portadora de cultura, atemporalitat, pau, emoció, bellesa i, sobretot, intercomunicació. Estem en un món nostre tecnològic, cada vegada més atomitzat. Tothom està separat, sobretot després de la pandèmia, i penso que cal tornar a recórrer a la poesia com un vincle humanitzant i, sobretot, com un cant de renovació. Potser tota aquesta cultura anterior i entendre el passat ens pot tornar a fer, sobretot a través de l'educació també dels joves i de les noves generacions, un sentit d'una nova renovació.
La llengua de la poesia pertany a la llengua literària i sempre ens porta a un nivell de comunicació elevat, simbòlic, gràcies a l'ús dels recursos literaris i de les figures retòriques. Com deia Aristòtil, a la poètica, la poesia és la més alta creació. Hi ha 4 maneres de poetitzar: la tradicional, el vers lliure, els poemes en prosa i el poema visual. En cadascuna d'elles, la llengua és utilitzada de manera diferent, amb major o menor rigidesa, segons les èpoques i també segons les escoles literàries. Si parlem de la poesia del meu avi, aquest llibre jo el situaria dins de la poesia tradicional, tot i que en alguns poemes també utilitza el vers lliure, però sobretot utilitza molt el sonet. Jo la definiria com orgànica, és aquella poesia en què el contingut i la forma creixen junts. La llengua es va adaptant a l'expressió dels sentiments més íntims. En alguns poemes es musicalitza i té molta capacitat emocional, sobretot en els poemes de besos, són de gran capacitat emocional. Ens ubica en una generació de poetes que, venint de la tradició popular trobadoresca medieval, passant pels grans cronistes com Ausiàs March i arribant a les avantguardes europees del segle XX, de les que Catalunya va tenir potser primer de tot el reste d'Espanya la relació, ens volen transmetre el valor de la preservació de la llengua popular, posant esforç en què no es perdi la precisió del sentit concret de cada paraula. Això ens recorda també el poeta Foix, mantenir aquesta llengua d'aquest català antic, dir el nom just a cada cosa, a cada imatge que contempla. M'ha sobtat fins i tot al llegir els poemes i al veure aquest lèxic com coneixia ell totes aquestes paraules, perquè avui en dia són paraules ja molt desconegudes, almenys en el llenguatge popular. Utilitza paraules diferents de llocs de Catalunya, de Balears, paraules dialectals i fins i tot europees, com el propi nom de Llanula, que sembla que és el nom d'una dona romanesa. Ens vol transmetre el valor d'una llengua com el català i donar-li un sentit universal. Vol mantenir i reconstruir el lèxic d'una llengua mil·lenària i salvar-la a una època de gran dificultat pel catalanisme, com fou l'època franquista. Mantenir la llengua, penso, és mantenir també la seva cultura. La llengua, la paraula, en aquest cas la poesia, també pot ser com un vincle per defensar les llibertats. Doncs en aquest llibre he intentat recrear la memòria individual del meu avi i també la memòria col·lectiva d'una generació de poetes, molts d'ells oblidats, com Fages de Climent, Josep Maria López Picó, Tomàs Garcés, el mateix Tomàs Roig i Llop, Marià Manent. Tots ells també eren grans admiradors de Maragall i que es reunien, sabem, a casa del meu avi, al carrer Bailèn, a Barcelona, i formaven part d'una literatura catalana, potser no tan coneguda, però que penso que ha sigut importantíssim per la seva salvaguarda. Fins i tot a tots ells, després de tants anys, crec que també mereixen avui el nostre reconeixement. Potser podria ser això també una mica de reconeixement per tots aquests poetes. En el cas del meu avi, quan a la memòria col·lectiva, també m'agradaria remarcar l'amor que tenia pel seu poble natal d'Alforja, on fa poc vaig presentar el llibre. Ens canta en molts dels seus poemes la bellesa de cada cosa, de les muntanyes, de les flors, dels arbres fruiters, tota la natura. Li dona una vida especial i també vol recalcar les persones que hi donen vida en el poble. Jo diria aquest etern homo viator, com deia Machado, aquest home desconegut però que és universal i que segueix caminant per ell després de tants anys. Ens vol transmetre, per tant, el valor del poble, fins i tot enfront de la ciutat. Tenia molt aquesta idea del poble i la ciutat, les grans diferències. I aquest poble, d'on ell ha rebut molt i vol retornar. Com deia Virgili en aquest tòpic que diu ubi sum si, redio, d'on he rebut, retorno.
El següent poema es titula Nereida, pertany a la part de poemes mitològics. És un cant a les deesses mitològiques, les deesses del mar, com les Nereides, les Nàiades, les dones d'aigua. Expressa la seva bellesa i la sensualitat que ens transporta al món de la mitologia grega. Nereida. Era el matí, la platja gran i deserta, un blau hivern lluitaven mar enllà, un cel damunt. Les ones, com mà oberta, em duien doncs d'argent enlluernar. Enllà d'enllà, un trosset com d'alba inerta, més ros, rosat com te vicós humà, ja cavalcant les ones, viva, alerta o bé solcant el fons d'ignot arcà. Vagí venir, era una dona vella, era una ondina o bé encarnada estrella, que l'aigua abraça o bé es deixa abraçar. Hades capbussa, besa, Hades gemega, Hades revolca, estira, Hades s'hi entrega. Després, immòbil, té un ronc sospirar. Ens recorda un poema de Càtol, el Carmine V exactament, que és un poema que diu: a nosaltres, quan la breu llum s'apagui, ens tocarà dormir una nit perpètua. Per tant, és un poema d'Eros i Thànatos, d'amor i mort, i que ens ubica en l'eternitat de l'amor, en dormir una nit perpètua. Com una pluja han caigut damunt teu, besos, mossades, mossades i besos. Ara eren grossos com tofes de neu, ara dolcíssims com planys, precs i resos. Ara cercaven ombrosos racons, ara esclataven en cimes rosades, o ara morien enllà on les passions rauen quietes o boten orades. Primer els reveres irada, dempeus, ulls, boca i mans en altiva protesta. Després ploraren tos ulls com a déus. Més tard, febrosa, acatada la testa. Ara, en resposta al gran crit de l'amor, sents com esclata ta aurora esperada. Fugint la nit, negra nit, amb temor d'ésser una nit, nit d'eterna durada. I em dius cridant, esgarip rebotant, tes el teu cos i amb els braços com flames, tota roblerta del goig exultant, d'ésser ben forta i ben viva entre drames. Drama és el viure en revolta i passió, i em dius mirant dins meus ulls de carícies. Voldria viure sense altra raó que el goig suprem de donar mes primícies. Elles són meves, tinc res més al món. Hi ha en ma vida 1100 signatures, més les que em dicta mon cor i mon front, que signo amb sang, no hi vull lleis ni mixtures. Si n'és amor qui del jou m'ha lluirat, i xic com és m'ha trencat les cadenes, mà ànima amor que la vida m'ha dat, li torni el do de ma vida m'estrenes. He triat també un poema titulat Un mestre, dels 3 que ell ha dedicat a Maragall. Després de la mort de Maragall, l'honora i el segueix com un mestre, poeta que ha deixat una semença pels poetes que segueixen la poesia vitalista i noucentista. Li pregunta també pels misteris metafísics del més enllà i pel camí que ha de seguir per arribar-hi. Un mestre. Oh Maragall, ta pàtria què és? Què fora aquest desert on radament floria l'ínclita flor vivent de la poesia, a no ésser tu a qui el plorar ens honora? Oh Maragall, potser allà als camps alicis plores també? No ploris. Tan sols pensa que el teu llorer ha deixat una semença que de florir ens empeny a gais desficis. Desficis vans o no? Perquè la vida ben altrament veiem que, un cop cantada per ta veu d'or, n'és vida ja encantada, car tu l'has fet del mateix cel a mida. Te'n vas anar, però el camí ens fressares, meravellós camí. Ningú el sabia. Ara el seguim, car dua la poesia, els purs i els orbs que vanament cridaves. Somni de somnis, Maragall,
ets ara, somnis del cor, mig goig i mig tristesa. Car no ens has dit on rau l'alta certesa, ara que ho saps, amb ta paraula clara. Parla'ns, si pots, un crit, unes paraules. Digue'ns què hi ha enllà de les estrelles. Digue'ns com són aquelles meravelles que ja entreveiem a través les faules. Digues, què fas? Ornen els poetes nims de llum? On ets? Mai ningú no plora? Digue'ns si aquí és l'enllà o hi ha un altre enfora, on souen altres cants amb veus més netes. El poema La teva boca. Ell cita a Emilia Bernal i diu «dos pétalos de rosa abrochando un abismo». Utilitza la metàfora de la boca com l'expressió de l'abisme que porta a llocs desconeguts, tant de passió com d'amor i com de mort. La teva boca. Oh rosa de 100 fulles, la de torbadora olor, porta d'avern oberta, fornal de ferrer encesa, que amagues la duresa amb un desmai quan besa, la que tan sols obrint-la omples d'admiració. Oh boca desitjada, sentència de perdó, segell ferm de promesa, miracle de bellesa, cervell que no raona. Oh cor que l'aire resa, vívida sangonera, xuclant una passió. Hem arribat on es dedica el llibre al poble seu d'Alforja i n'he triat un, el poeta, assegut contemplant el seu poble, també al migdia, a ple sol, sent l'ataràxia i que el temps es deté i tot es torna daurat. Alforja. Migdia. És a ple sol i regalim a foc. La brisa s'entreté fent música amb les canyes. Rebrillen els domassos filats per les aranyes i un verd lleu em corona, sots l'arbre on tinc mon lloc. El cor ni em bat tan sols. Potser un doll d'enyorança d'allà ciutat amb son reflex passional. Més, una flor em distreu i un préssec més gaubança i la caseta al tros més emoció tendral. Enllà, molt lluny, el mar d'un verd sedós de pruna. Damunt, núvol suau d'un rosa blanc nacrat. I a sota, agombolat, el poble meu, daurat, formós, ara, a ple sol, vell com en nit de lluna. Bé, d'acord, doncs ja hem acabat. Ja hem conegut tota la història al voltant del llibre i, per últim, potser ensenyar-lo una mica, que no l'hem ensenyat, no? És veritat, que no l'hem ensenyat, ja ho dèiem. Doncs és un llibre que es nota que l'edició és molt acurada, tots els detalls estan pensats. Únicament, i que em sembla molt interessant i que tothom pugui conèixer, és on podem trobar el llibre, per si algú se'l vol comprar, i també la història que hi ha darrere, la història que tu tens pensada amb els beneficis dels guanys del llibre. Ens ho pots explicar, sisplau? Sí. El llibre jo el volia presentar també primer a Barcelona, però clar, estàvem després una altra vegada amb la segona onada de pandèmia i ha estat impossible, segurament ho faré. De moment només l'he presentat al poble d'ell, d'Alforja. I llavors el llibre ja es ven, ja fa temps, a la llibreria Laia de Barcelona, on s'ha venut bé perquè els beneficis, en principi, els volem donar a una fundació perquè, clar, fins i tot potser va estar que està ple de pandèmia i tal, vaig pensar, si es pot ajudar d'alguna manera, potser fins i tot a través d'aquest treball el meu avi estaria content també de poder ajudar els altres, la gent que està patint en aquests moments. I llavors és la Fundació Migra Studium, que està al Raval, i aleshores quan tot s'acabi doncs ho donaré. Espero que pugui ajudar també altres persones. Doncs trobo que a més a més tot això també és molt bonic. Joana, doncs només acomiadar-nos i agrair-te de nou. Moltes gràcies a vosaltres.